Literatura i consultoria. Consultoria. Què és la consultoria? A mi m'agrada dir que són les empreses de les empreses o el monopoli dels monopolis. Són aquelles organitzacions a les quals les vostres empreses contractaran per assessorar-les en diferents temes, ja siguin de departaments, de recursos humans, de comunicació. Molts recordareu, molts, potser no, us en recordeu d'aquella empresa que auditava els vots a les eleccions espanyoles, Indra? Consultora. A Catalunya, de fet, us sonaran altres organitzacions com poden ser KPMG, Accenture, Ideas for Change. Com he dit, aquestes empreses es dediquen a assessorar altres empreses i ho fan en matèries molt diverses. En aquest cas, ens interessa parlar de la comunicativa, que a més és això que diuen que està canviant el món i que està tan present a tantes coses. No els hi falta raó perquè ara mateix tot és comunicació. Tot, per bé o per malament. Però esclar, quan parlem de comunicació, què és el que estem dient, Precisament. No ens referim a sí que tu m'entenguis el que jo t'estic dient. No, no és això. Vull dir, sí, però no. És una altra cosa més, una mica més, va més enllà. Comunicació no és només que tu m'entenguis, sinó és que, a més, jo produeixi un impacte positiu en tu, amb l'objectiu que tu, a través de les emocions que jo t'estic produint, aquest impacte positiu que t'estic produint, adquireixis un missatge, t'identifiquis amb ell, sigui part de tu, no? Això és la comunicació del segle XXI. The Thing, la cosa, la comunicació del segle XXI està dirigida per John Carpenter. Com es fa? Doncs molt fàcil. No, realment és molt fàcil. Per què? Perquè tu l'única cosa que... necessites unes quantes coses, però no moltes. Necessites un mirall. Necessites un personatge, un element que aconsegueixi que la persona que està mirant a l'altra banda s'emmiralli. Digui, ostres, això que m'estan explicant, això que m'estan posant al davant, és com jo. I després només necessites enfilar, més o menys, amb certa gràcia, una història. Sí, una narració, un conte. Us en recordeu de l'anunci aquell de jo crec que el meu pare és un elf? Ah, amic, això és comunicació, i molt bona. Per què? No només perquè se't queda la cançoneta de merda, sinó perquè aconsegueix, amb una història molt senzilla, que és una cosa que nosaltres sentíem, una cosa que a mi em deien els meus pares és que eren amics dels reis. Jo crec que el meu pare és un elf, tal qual. I amb una senzilla frase, una senzilla oració, ho tenim. T'estan mostrant una cosa en pantalla, t'estan dient una cosa, a més, t'ho fan amb música que se t'enganxa, i ja ho tens. Vine al Corte Inglés. Vine, corrents. I tu diràs, no, a mi no m'afecta. Sí t'afecta. I t'afecta tota l'estona, a més. Perquè clar, la comunicació, com ja hem dit, és cert, la veritat és que ho impregna tot, ara mateix. No? I tota l'estona t'estan fent sentir coses, ja sigui a l'internet o a la televisió, o a la ràdio. Normalment, tot el que llegim ara mateix ha sigut configurat de manera que et produeixi un impacte positiu, que remogui les teves emocions amb l'objectiu de clavar-te un missatge. T'ho fan també al teu lloc de treball. Segurament no serà la primera vegada que des de la teva empresa creen un vídeo o alguna cosa així, o un esdeveniment en el qual us conviden a tots amb un vídeo, amb unes invitacions, no? Totes amb un missatge molt ben enfilat, molt ben encarat. I jo sempre poso un exemple. Anava jo pel carrer tan tranquil i de sobte em paro a un semàfor i veig una marquesina supergrossa que diu, vine a la meva... No me'n recordo de quina marca era, no? Vine a la meva perruqueria, viuràs una experiència. I dius, home, només vull tallar-me els cabells. Potser no vull viure la gran cosa, saps? A la teva perruqueria. Clar, és com, què t'estan dient amb aquest missatge? Vine a la meva perruqueria que t'impactaré positivament, no? Faré alguna cosa més que tallar-te els cabells, no? És un missatge una mica mal buscat perquè, tu el que com a marca estàs volent dir és et sentiràs còmode com a casa o coses així, no? O et tractaré sabent quin tall de cabell vols. Però viuràs una experiència, és com un missatge molt genèric, saps? Ara mateix tothom promet que viuràs una experiència. De fet, tot és una experiència. Sense liar-me gaire.
Clar, i com tot és així, una mica, com la comunicació s'ho està menjant tot, s'està menjant també el que serien aquelles disciplines que se suposava que es valien de la comunicació, no? Que és la literatura i tot tipus d'art o cultura. Abordar aquest tema en termes de quines són les parts bones i quines són les parts dolentes, a mi em sembla pues, que no. La comunicació s'ho està menjant tot, inclosa la literatura, i això ha imposat unes estructures que són diferents a les de la literatura, no? S'ha perfeccionat una estructura de discurs que és molt més efectiva i eficient per l'objectiu que té. I el mateix, aquest objectiu que té també s'ha menjat l'objectiu de la literatura. Clar, tu diràs, per què és un problema que l'estructura de la comunicació del segle XXI o l'objectiu de la comunicació del segle XXI s'estigui menjant els objectius clàssics o no clàssics, o les estructures clàssiques o no clàssiques de la literatura o de l'art? Problema, no sé si és un problema, però que s'ho menja és un fet. Ens agrada? No ens agrada? Aquest és el debat. Canvia llavors la naturalesa de la literatura i de l'art? Canvia. Deixa de ser literatura i art? Segurament sí. Si penses que no, ho podem debatre. Però clar, canviar la naturalesa de l'art i la literatura implica que deixi de ser art i literatura tal i com ho coneixíem fins ara, implica al final que deixa de ser literatura i art. Oi? No, oi no. Sí! Hem de defensar la literatura i l'art que veníem fent fins ara? Segurament ni te'n recordis de com era la literatura i l'art fins ara, abans de la comunicació. M'ajuden bastant els llibres i no només les pintures, sinó també les escultures i altres formes d'art com la música d'abans m'ajuden a entendre com era tot això abans de la comunicació, és a dir, abans dels anys 70-80, tampoc fa gaire. I em venen a dir que eren coses molt diferents, la qual cosa coincideix amb el que deia de que canvia la naturalesa. Aquí també hi entra un altre problema. Jo me'n recordo que Eduard Escofet va escriure un article al Temps de les Arts on proclamava el retorn al desordre. I jo crec que no podrà ser. Crec que no podrà ser perquè la literatura ara mateix fagocitada per la comunicació del segle XXI impossibilita l'aparició o l'assumpció de les avantguardes o d'un altre tipus d'experimentalisme. I això també respon, d'alguna manera, als articles que està fent l'Andreu Gomila demanant un retorn a brossa en el teatre o diguéssim, una exploració, una experimentació en altres tipus de perspectives teatrals. Tot això sembla que està esgotat ara mateix. I és una mica desastre, perquè s'està homogeneïtzant la literatura, l'art, perquè la comunicació ara mateix és una cosa homogènia, és una cosa que es fa només d'una manera. Pots tenir una idea, pots tenir una metàfora diferent, però es fa d'una manera. Ara mateix, aquelles indústries, aquelles empreses que tallen el pa, no sé, tallen el pa als sectors de la cultura, busquen coses que siguin comunicatives. I això s'ha reduït la cultura. La cultura és una cosa molt relacionada amb l'autoajuda, quan els sentiments són molt diversos i es pot fer art i literatura i cultura amb sentiments molt diversos, que no sempre han de tenir una història superadora o un aprenentatge o qualsevol d'aquestes coses que es porten ara tant, no? Total, que jo volia fer aquest vídeo una mica per comentar totes aquestes coses. Volia posar els punts sobre les is, sobre aquest tema, tractar alguns dels conceptes que faig servir moltes vegades, perquè és important. És important. No només ho ha tractat l'Eduard Escofet o l'Andreu Gomila, sinó que és un tema important per la higiene i la salut de la cultura a Catalunya, que deixem de banda, que aturem aquesta tendència de deixar-nos menjar, de deixar-nos absorbir per la comunicació del segle XXI. La comunicació del segle XXI realment ens ho està transformant tot. I això no és una crida com si tingués 60 anys no, abans vivíem millor, allò que teníem abans era més pur. No és així. Allò que teníem abans no sempre era bo, no sempre era pur. Si a tu t'agrada la comunicació del segle XXI perquè immediatament et produeix una sensació d'identificació, de benestar emocional, de que ets protagonista del món, ho entenc, però pels creadors d'art, de literatura, de cultura, és com si ens punxessin les 4 rodes del cotxe.
ens impedeix desenvolupar l'art. Què és això? És això, el que no hauríem de permetre, el que els escriptors i els actors, els artistes, els creadors de tota mena, no hauríem d'acceptar. No hauríem d'acceptar la comunicació del segle XXI. Pot ser molt bona per manipular la gent, però no crec que aquest sigui l'objectiu de l'art o de la cultura.